Bon dia. A la portada d'avui del diari de Tarragona expliquem que creix la demanda social per regenerar els partits polítics. En una àmplia anàlisi ens fixem que Espanya és l'únic país del món avançat en el qual les formacions polítiques s'autoregulen a si mateixes. A Tarragona ens fixem en les jornades europees de patrimoni que han permès que els ciutadans puguin conèixer millor diferents espais de la ciutat, com ara l'amfiteatre. Ahir el director del Museu d'Història de Tarragona, Lluís Balart, va oferir una visita guiada per aquesta construcció emblemàtica. A Reus, els comissos de marihuana per part de la policia s'han disparat en els últims 5 anys, coincidint amb l'època de crisi. Les persones a l'atur i sense antecedents són les que més s'hi dediquen. A Costa expliquem que Vilaseca exporta a Europa el seu model d'integració urbanístic. El consistori va presentar en un seminari els projectes del Raval del Mar o el Parc del Pinar del Perruquet. La mostra va reunir més d'un centenar de professionals i va ser organitzada per l'Observatori del Paisatge de Catalunya. A Ebre, l'exposició Sota un núvol de pols groga, de Tortosa, recorda els bombardejos que va patir la ciutat durant la Guerra Civil. La mostra recull imatges de gran format, material i un gran audiovisual amb testimonis de l'època. A Panorama ens fem ressò de les declaracions que hi va fer el president de la Generalitat, Artur Mas, en què va instar Europa a observar el moviment democràtic català. Per la seva banda, Unió Democràtica va assegurar que la seva tercera via no té res a veure amb el federalisme que proposa el PSC. Finalment, esports, repassem l'empat del Nàstic al camp de l'Atlètic Balears i la victòria del Reus per 1-2 al camp de l'Hospitalet. Recordem que trobarà ampliades totes aquestes informacions tant a l'edició digital com impresa del Diari de Tarragona d'aquest dilluns. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà!